bàsicament apostarem perquè Rubí sigui una ciutat acollidora, que això vol dir que estudiem la ciutat, que estudiem quines necessitats hi ha a la ciutat, quines infraestructures hi ha a la ciutat per poder oferir ajuda a les persones refugiades, siguin majors d'edat o siguin, en aquest cas, menors estrangers no acompanyats, i que realment ens marquem això com un objectiu per la nostra ciutat, no? Des de Rubí Acull nosaltres ens prestem a treballar conjuntament amb l'Ajuntament, amb el veïnat, amb les associacions que facin falta, i crec que és important que seguem tots per parlar del tema i parlar de com afrontem aquest repte social. Entenem part de la preocupació del veïnat, és a dir, és un canvi en el que passa a la comunitat veïnal, i és un canvi que jo crec que fet amb temps, preparant-ho bé, crec que és una cosa que es pot entendre, crec que el veïnat ho hagués pogut entendre, crec que la falta d'informació i la falta de taules de diàleg és el que ha comportat que part de la reacció dels veïns sigui la que ha estat, que no és tampoc la reacció de tot el veïnat, i sabem que el veïnat és divers i que el veïnat també hi ha molta gent que vol acollir i vol fer-ho d'una manera adequada. Estem en contra de les mostres de rebuig, les mostres de racisme que han pogut arribar a aquests menors estrangers i a la resta de població migrada a Catalunya. Volem dir que Catalunya és una terra d'acollida, que Rubí també ho és i que Rubí ho ha estat, de fet, i el que volem dir és que nosaltres no estem a favor de com s'està fent. És a dir, nosaltres no estem d'acord. Si nosaltres ens diuen que posaran 80 menors amb 3 educadors, que no és el que han dit, però si ho diguessin nosaltres també estaríem en contra d'això. És a dir, nosaltres estarem a favor de que les formes per treballar siguin les adequades. Estarem, si cal, en contacte amb el Col·legi d'Educadors Socials de Catalunya i creiem que la forma de fer les coses pot ser millor i per tant que nosaltres estarem allà per treballar en aquesta línia. Estamos aquí también para reunirnos con ellos. Si tienen preguntas, que estamos aquí para que nos hagan preguntas, que nosotros estamos dispuestos a responder y a responder cualquier duda que tengan, y que creemos que es muy importante que ante todas estas informaciones que se publican y todo, que se nos tenga en cuenta a nosotros que hemos tenido la experiencia. Nosotros como asociación nos presentamos y nos mostramos como personas que estamos dispuestas a mediar con todos los vecinos de todos los barrios donde pasen y hagan estos actos, y pues que aquí estamos.